dia comencen a sortir els primers cavalls, comencen aquesta ruta de 26 quilòmetres al voltant de Porreig. Ai, espera! És molt moment! No vens d'on? No, quina raça és això? Boyeros. Boyeros? Boyeros de Berna. Ah, és veritat, jo a Suïssa n'he vist d'aquests. Sí, sí, era el pastor d'allà. Aquesta és una mata. Quan vols? Sí, un quart de terra. Per ordre d'entrada al veterinari. Desau, Bucaral!
sortida del mig per deixar entrar els cavalls del control veterinari. Moltes gràcies a tots els participants. Bé, Paula, bé. Com ha anat? Sí, molt bé. Sí. Ja està, oi, 62. No vas dir. És simplement no cremar-li. 11:44. Ara és lleixa de collons, eh? Com una... És com una llama. Com una cap, ja li dic la cabreta. Però a mi m'agrada. 56, vale, ja pots fer-ho. Bueno, i... Dona, dona. Torna a girar si no et trota sempre. Que tornis a girar i ho tornis a provar quan no et troti un cavall. No, ara tampoc. Has de fer tota l'anada i tota la tornada. T'has de ficar al costat, gira-te-la bé, que t'avanci ell al cap. Ara, si vols que portem el senyor cap allà. Amb aquest. Sí, que us gripareu. Estava tan emprenyada aquesta, la que aquella feia alguna cosa, això, una cosa així, no sé. Vinga, fent el movimiento. Cuidado, cuidado.
Molt bon dia a tothom, estem aquí al dia de la corrida, és el dissabte avui, s'està fent el rodeo i amb nosaltres tenim el president de l'associació de la corrida, el Joan Soler. Joan, com es desenvolupa això? Bon dia. Bueno, de moment amb tota normalitat, tenim els cavalls que havíem calculat pel raid, fa bon temps i ja comença a arribar el Miron per fer l'espectacle, doncs, total normalitat. Una festa plena d'activitats, unes activitats molt importants, innovadores, van ser ahir quan es va fer una corrida infantil. Avui que estem més tranquils, que aquí encara no ha començat, és molt d'hora, són les 10 del matí, poc més de les 10, fa fred, fa molt fred, i quina valoració es pot fer de la festa que es va fer ahir? Val, ahir la valoració és totalment bona. Sí, vam començar amb una mica de retard, però a l'hora d'acabar vam acabar el que havíem calculat. Els nens de les escoles molt contents per poder tornar a pujar el carro, el burro o el poni. Hi havia molta gent, hi havia totes les nens de les escoles que s'esperaven allà, ara que no tenim mesures Covid, allà al joc de les cintes, se sentien els nens contents, aplaudint, cridant. Nens que viuen la festa, doncs nosaltres ja contentíssims amb això. Un goig per vosaltres, per nosaltres i per tothom. I per demà, demà diumenge, el dia que es fan més activitats, que es preveu que vingui més gent, malgrat el fred, fa sol i amb això no ens espanta. Bueno, això del fred és com molt relatiu. Fa fred a les 7 del matí, però a les 11, quarts de 12, quan hi haurà el passacarrer, si s'aixeca el sol que s'aixeca avui, poder hi haurà algú que encara anirà amb màniga curta. No els espantem a la gent de fora que fa fred i els fem venir, eh? Farà bon temps. En física es diu que el fred no existeix. El fred tot és calor, més o menys calor. El zero absolut, que seria el fred, està a menys 273 graus Kelvin, que això és el màxim sabut. Però, vamos, fresca sí que em fa. Demà teniu previst alguna cosa innovadora? No, em refereixo als carros que venen, les tartranes, tot aquest equip, els de Prats, que hi sempre hi són. Sí. Els que hi són tots, de cada any, venen tots, amb excepció dels bous, que hi haurà una sorpresa. Aquest any no tindrem bous. Però bueno, ja ho hem adaptat per no tenir problemes, i el carro del Sant serà un altre, que és l'única novetat, que ha sigut com un imprevist d'última hora, però bueno, ja està solventat. Ja està recuperat. Després també comptem amb la secció hípica dels Mossos d'Esquadra, que encapçalaran la cercavila. I l'altre comptem amb els mateixos que sempre i poder... Bueno, ja ens han confirmat alguns cavalls més que encara no havien vingut mai. Doncs molt bé, no sé si hi ha alguna cosa més a dir, de moment. Després, en acabat de l'actuació del Bococci, que Bococci ja va ser un clàssic, oi? Sí. El Miron vam començar allà al costat de la piscina, va venir un any allà, sí. I clar, és una persona que està acostumada a tenir pistes amb pavellons tapats, i em diu, hòstia Joan, diu on m'has portat? Diu, si aquí no podem fer res. Dic, va Miron, dic que el pròxim any ho fem més bé. I ja va ser l'any passat quan li vam poder fer aquesta pista, i on va arribar diu, ara sí, ara sí. I... esperem que... Ell sempre... Sí que ve el Miron, però és el que vaig dir a la roda de premsa, que el Miron evoluciona sempre. No et pots guanyar sempre la vida fent el mateix espectacle. Cada any afegeix coses. Aquest any tenim el Tomàs, que ens farà d'home d'alta escola, que ja veureu, que això encara no ho hem vist mai aquí a Porreig. Doncs el volteig, que és ja el més espectacular, ho tornem... que la gent és el que més li agrada, doncs ho tornem a tenir. Mirem de sempre millorar i fer un pas més. No sé, potser hi haurà algun dia que haurem de tornar endarrere, però bueno, no mentre puguem, anirem endavant i augmentant. Molt bé. Doncs, com dèiem, mirarem en acabat si hi ha temps i es pot fer una mica de valoració de com ha anat l'espectacle aquest del Miron Bocacci, que quasi bé deu ser el més espectacular que es farà aquests dies de corrida. Sí, com a espectacle és el més espectacular. Si t'agrada l'espectacle, hi ha gent que disfruta més veient el passacarrers i hi ha gent que ve aquí a veure les curses a la tarda. Tot és espectacular, per això ho fem. Molt bé,
Gràcies, Joan, enhorabona per la feina ben feta i veurem després a veure què resulta, si ens ve gent. Ara de moment està tot molt aturat, però després hi costuma venir molta gent. Fins ara. Moltes gràcies, fins ara. Estem avui amb el Ramon Santa Susana d'Olla, que curiosament serà el banderer dels cavalls, i demà al migdia, a les 11 exactament, se li entregarà l'estendard. I el Ramon ens ve d'una família ja de llarga escola dintre el món aquest de la corrida. A més, havia estat banderer. Banderer de què? De les mules. Vaig ser un any el banderer de les mules, sí. I a casa teva ja teniu història amb això, no? Qui havia participat? Sí, el meu pare havia fet la cursa de les mules fa molts anys. I a casa teva es fa un... A casa de la teva germana es fa un aparador que sempre és la mirolla de tothom, perquè a part de d'altres coses com és el Carnestoltes, per la corrida també sempre hi ha les banderes, les senyeres, els cavalls i tota mena de motius al·lusius a la corrida. Sí, els agrada molt col·laborar, i com que són manetes, cosen cavalls i els dibuixen, bueno, fan... Sí, fan, són manetes coses. I col·laboradors amb tot. Amb tot. Del sí, poble, molt sí, bé. Sí. I com es presenta demà aquesta passejada damunt d'un cavall? El cavall de qui és? És teu cavall o és de qui és el cavall? No, el cavall ens el deixa el Pujol, que és cada any el que ens porta tots els cavalls, tant mules com cavalls. Pujol és el rei d'això, eh? El Pujol és el rei, i ell ens deixa el cavall, i bueno, jo molt content de que m'hagin fet banderer, sí. Sí, i el domines bé, el cavall? Bueno, perquè tu havies portat també aquells perxerons de colla. Sí. I esclar, vull dir, l'home d'experiència, Ramon Ojo, eh? A l'època de més jove havia portat els perxerons, i bueno, un cavall no... Hi havia anat alguna vegada, però no, l'experiència no en tinc gaire, eh? Bueno, però, ojo, que portar un perxeron... Un perxon que devia fer, no sé, 600 quilos, potser, o... Sí, bueno, aquells cavalls, aquells quasi bé ens duien ells amb nosaltres, eh? Bueno, i allò quan caminàvem, tremolava el terra, eh? Aquells ens feien patir, però bueno... Jo recordo que filmava una mica quan passàveu, i la càmera em feia així, pensava, ostres, et mous molt avui, i era el terra. Sí, però bueno, tot era per col·laborar amb la festa i feien ambient, estava bé, estava bé. Els perxerons del Goya. Sí, del Joan. Els perxerons del Goya, del Joan. Comença, sí, home. Del Joan Comença, sí. Això ja va ser història. Sí. Han passat uns quants anys de sí, tot sí. Això. Però, esclar, la història de la corrida té molts anys. Té 100 i escaig d'anys. Sí. 140, potser, diuen, sí. un disbarat. Però vosaltres i a casa teva ja heu sigut des de sempre, pràcticament. Sí, bueno, perquè com que el meu pare, quan tenia la casa de periques, ja en tenia d'animals, havia tingut mula sempre, i vull dir, ja col·laborava amb això, ja deixava la mula, també havien corregut algun any la corrida amb la mula, la deixava, sembla que era el Josep Rivera que la duia, la portava el Josep Rivera, i bueno, havien guanyat alguna cursa, i bueno, sempre et fa gràcia col·laborar amb la festa de la corrida. Bueno, de fet, s'ha de col·laborar entre tots, sí. Perquè si no això no aniria. Una prova la tenim aquí al darrere, que hi ha una colla que han preparat esmorzar pels del Reit, que ara fa una mica que han sortit, sí. Esmorzar per ells també, i d'aquí una estoneta ja anirà venint gent, i la quitxalla per passejar-los amb carros, i sí. Ja feina per tothom. Ja comencem la festa. Doncs molt bé, Ramon. Va bé, moltes bona gràcies. Per aquesta... per aquest banderer que seràs a partir de demà. Sí, home. I porta el pavelló de Puig ben alt. Ben alt, molt bé, merci. Moltes gràcies. Gràcies. Per tant, ho fem. Ja va just. Ja queda just el mòbil. Ja s'ho han fet bé. Estem el dissabte de la corrida d'aquest 2023 i amb nosaltres tota una institució de la corrida. El Joan Rossell. Joan, com pinta aquest any això? Pinta preciosament bé. Perquè ja vam començar fent una corrida de infantil que va ser un èxit total, allò, eh? I jo aquesta festa la porto molt entranyada dintre el cor, perquè des de l'edat de 18 anys que sempre hi he entrevingut. I és una festa preciosa, preciosa, eh? I ho porten molt bé. Aquest jovent que ara treballen i que s'ho fan molt ben organitzat, és un 10. Mira.
Està bé que reconeguem la tasca que fan tota aquesta colla, que ho porten molt bé. Però el Joan havia sigut també de la Junta, molts anys, i havia sigut banderer, oi? De què havia sigut banderer? Havia sigut banderer, havia guanyat la corrida, i encara em consideren de la Junta perquè hi va trobar un que em va dir: tu encara ets el president honorífic d'aquesta corrida. Dic: sí, bueno, però què? Diu: no, diu, continua sent-ho i pensa que és així. Dic: vale. I després fèiem les corrides a l'altra banda del riu, que anàvem de baix del Pont de Periques fins allà dalt a Borbons. Això que ens acabes d'explicar, Joan, ho recordem perfectament, que començava aquí al Pont de Periques i direcció Borbons, però també s'havia fet a d'altres indrets, i avui dia tenim aquí una pista que això és una mirolla, oi? Sí, aquesta pista està molt ben feta, però és una mica curta, diguéssim. El que és la part del Girabòs costa una mica, perquè han de frenar molt els cavalls i no donen el que tot poden donar, saps? I aquesta festa la fèiem a l'altra banda, i llavors va durar uns anys que van enquitrenar la carretera, la vam fer aquest camp d'aquí, que hi havia el petroli, després la vam fer des de Cal Pons fins a Cal Vilageners, i també la vam fer donant voltes al pavelló, i però bueno, hem anat tirant, i aquest circuit de totes maneres està bé, està molt bé. Algú m'ha dit que una vegada també es va fer per allà a Cal Pons. Te'n recordes d'això? Sí, i tant que me'n recordo. Es va començar allà a la muralla, sí, i va arribar fins a davant de Cal Vilageners. Era curteta, però es va fer la corrida. No sé per què va passar que la féssim allà. No, és que quan van enquitrenar aquesta carretera que va cap a Prats, hi havia un girabol allà dalt que amb el quitrà es glaçava molt i perillava molt de caure. I si et puc explicar una cosa, et diré: home, i tant, que molts anys enrere, jo me'n recordo que era molt jovenet, que el meu pare ja era de Junta, feien la corrida i començaven el Cafè Nou, que ja abans ara sí, diuen el Llobregat, allò era el, sí, Cafè Nou, i durava fins a Cal Guimbaldes de Cal Parat. I la carretera ja estava quitrenada i els cavalls havien de passar molt per la vorera, però tenien un problema molt greu, que hi havia la via. I un any se'ls va córrer de posar-hi sacs perquè no patinessin. Ui, llavors, pla, escolta, els cavalls quan veien aquells sacs s'espantaven i no volia passar ni un. I llavors van optar per començar a haver passat la via ja. I com havia baixat el tren de les dues, llavors començàvem la corrida de la via. Jo era molt jovenet i sempre més o menys hi he estat involucrat, i mira, i em sabria molt greu de que es perdés mai aquesta festa. En aquesta festa uns anys va estar no perduda, però molt de capa caiguda. Recordem el Conillaire, que va ser un dels que va aguantar el cop també, i d'altres que hi éreu, però el que és la corrida en si, la festa del cavall, dels rucs, de les mules i això, es va perdre bastant llavors. Mira, molts anys enrere, quan encara els ajuntaments no eren democràtics, la fèiem nosaltres, el Goya, la feia jo, el Faustino, el Clement, i els Pallargues, i una sèrie i gent que entreveníem amb els cavalls. Va arribar un alcalde i va dir: aquesta festa ens la fem nosaltres, vosaltres ja es podeu retirar. Els hi vam entregar les banderes, que d'aquesta feta van desaparèixer les banderes, i van fer la festa ells. I saps com va acabar? Que només hi anaven tres tractors, sense cap animal. I llavors, quan van entrar a l'Ajuntament Democràtic, em sembla que de la regidora de Festa Civil, a Alemanya, a Rosa Casals, i em va dir: Joan, per què no intentem tornar a muntar la corrida de Porreig? I bueno, dic, sí, podem intentar, però serà difícil fer-ho, perquè ara això està molt espatllat. Diu: ja, diu, però provem-ho.
I entre jo, que vaig portar els cavalls d'escrí, que si eren 6 o 7, la mula de la Roqueta, la mula del Casalletes, el ruc del Conillaire, el bestiar dels Ballarons de Merlès, i això vam tornar a començar. I cada any es fa, jo tenia molts contactes amb gent dels cavalls, de Callús, de Manresa, i de Sant Joan de Vilatorrada, de Rajadell. Jo se'n vaig anar telefonant, anaven venint, i els va agradar molt la festa, i bueno, i així ha anat incrementant. I vigil tu on hem arribat, perquè aquesta jovent que treballen fort, eh? Treballen fort i es cuiden de que no falti detall. Això que dius és tota una història que els que tenim una certa edat ho hem viscut. I parlaves d'institucions també, de gent que podríem considerar que eren tota una història. El Goya, el Clement, has dit un pilot de noms, que ja no hi són, però estan dintre el nostre record de la corrida. El recordes bé, Joan? Ostres, sí, me'n recordo molt bé de tots. Mira, una vegada es va fer mal el Goya i no, tenia un cavall que corria molt i no va poder anar perquè es va fer mal un peu. Joan, diu, jo pots agafar el meu cavall i vés-te a la corrida. I sí, jo vaig agafar el seu cavall, vaig anar a la corrida. El Goya també sentia molt aquesta festa i, no, és una festa molt entranyable, eh? Perquè ja dels meus pares, ja, bueno, llavors no hi havia carruatges, llavors hi havia només cavalls, feien el pas a carrer i després feien el joc de les cintes i a la tarda fèiem la corrida de cavalls. I aquí es va començar aquesta història de molts anys. I mira, ha anat durant i ara estic però molt satisfet de veure la manera que funciona això, eh? Estem satisfets tu, Joan, i tots els que ho venim a veure i a viure-ho. I una cosa que és una cosa típica de Porreig és el joc de les cintes. El joc de les cintes que és tan espectacular, és tan bonic, que ens el copien a tot arreu, oi que sí? I tant, sí. Hem pres model de les nostres cintes, eh? Abans érem espectacular, perquè abans, no sé com explicar-t'ho, la gent era gent que quan anàvem als jocs de les cintes la volíem agafar amb el polillo. Ara s'ha complicat una mica, primer esgarrapadre, no? Però no deixa de ser el joc de les cintes, eh? Vull dir, és una cosa que és a mirar. Els altres veïns no m'han començat a veure, també ara també ho fan, però bueno, el verdader puesto que va ser aquí, per el primer puesto de les cintes, sí, sí. Sí, sí, i recordem i veiem i ho esperem veure-ho demà quan passen els cavallistes o bé els que van a damunt del cavall o les amazones que volen agafar les cintes i quan quasi bé l'agafen la gent ai, se sent aquell soroll i aquell ambient i allò dona un veritable ambient de corrida, oi? Sí, sí, no, és un espectacle molt maco, eh? I penso una cosa que abans a cada cinta tenia un premi. Sí. Hi havia, llavors, no sé què diré, 5 pessetes, 2 pessetes, 3, i, bueno, era molt maco, molt. I la gent intentava fer-ho bé, saps? Vull dir que ara, esclar, s'ha complicat molt això, perquè la carretera també patina a vegades, i bueno, però jo aquesta setmana de la corrida no dormo. No dorm d'emoció, Joan, perquè la sent tant que gasta la somia i tot, oi? Sí, sí, Soler, sí. No, mira, no puc dormir. Aquesta nit ja m'he llevat no sé quantes vegades buscant les bruses, la bata, que si farà fred. I si vols que digui una cosa, ara no tinc fred. No té fred perquè el sol aquest que ens acompanya és un sol fabulós. I aquí darrere tenim un foc que li estan preparant esmorzar. Un esmorzar amb botifarra i unes torrades amb all, oi que sí, Joan? Sí, sí, això és el tradicional. Això ja ho fèiem quan treballàvem. Jo havia treballat amb animals a llaurar camps, eh? Havíem anat molta terra a Lledó i el dematí per esmorzar pa torrat, una torrada d'alls i una barreja i a treballar.
Molt bé, Joan, doncs gràcies per aquestes explicacions, perquè el Joan és tota una enciclopèdia del món de la corrida, dels seus amics que havia tingut. Ens hem descuidat molta gent dels que hi havia. Hi ha fotos que hi veiem el David, que hi veiem el Guitart, que hi veiem el Soler de Jumàs, el Joan Coromines del Soler de Jumàs, i, bueno, en fi, molta gent que són... eren habituals d'aquells temps, però ara també han vingut, eh? I hem recordat els preixerons, aquells del Goya, hem recordat les mules que ens venien d'aquí i d'allà, els carruatges, aquells que venen de Prats cada any, aquells que venen de diferents indrets, el Pujol, que deu ser amic del Pujol, oi? No, el Pujol no pujava aquell temps encara. No, aquell temps encara. No pujava. Nosaltres com fèiem la festa abans, després al vespre fèiem un ball, no sé tu si te'n recordes. Sí, tant que sí. Allà al sindicat, sí. Havíem de treure els sacs. Jo del sindicat no, però una vegada veu fer un ball al graig de Cal Puigbó, que ara ja no existeix. Sí, allà al graig vam fer. Allà sí que me'n recordo. Doncs sí, vam fer allà. I, bueno, i amb aquell ball pagàvem la festa. Sí, perquè estava així, allò. Sí. I veníem números de cistelles i coses, i ens anàvem sortint. Fins que va passar el que va passar. Que ens van dir, ens la fem nosaltres, doncs feu-la. No. Has dit una cosa molt important, que això poder... és crític. Que pagàveu la festa amb el ball. Ara la festa segurament que s'ha de pagar en fons de tots. En fons de l'Ajuntament, perquè això... Val molts diners, però esclar, és una festa que no es pot perdre, oi, Joan? No. Valgui aquesta festa, bueno, mirant, sempre mirant d'estalviar tot el que es pugui, clar. Però aquesta festa no es pot perdre, ha de continuar, l'Ajuntament, les entitats, haurien de protegir sempre aquesta festa. Una vegada va venir, ara t'ho explico, que no sé si és interessant o no. Va tot venir... és interessant el que dius, Joan. Sí? Bueno, doncs mira, va venir el Mas, el president de la Generalitat. Artur Mas. Mira, precisament ara l'estan entrevistant per Catalunya Ràdio. Doncs bueno, va venir per la corrida i ell no sabia què era això de la corrida. I quan va venir jo li vaig dir, jo vam dinar junts i això, i li vaig dir, escolta, Mas, per què no... no mires de que ens donin alguna subvenció d'això i d'allò altre. Oh, diu, les corrides de toros, diu, ja no existeix. Hòstia, m'has dit que és una corrida de toros. Doncs què és? És una carrera de cavalls. Oh, diu, com que en dieu la corrida? Dic, sí, perquè és molt tradicional, diguem això. I em va dir, bueno, ja ho mirarem, però... va quedar mai que de borrajes, també. Sí, això del nom de la corrida que dius és un clàssic. La gent no entén què és, això. Però, esclar, això és d'aquella època que... m'imagino que del temps de la dictadura o abans, que es privava el parlar en català, si no haguera sigut les curses. Però es privava el parlar en català, es primava el castellà, i, esclar, i llavors la nostra ensenyança, la meva... particularment va ser tot en castellà. Parlàvem en català en intimitat a casa, al pati, però l'ensenyança era en castellà. I la corrida era una paraula, evidentment, castellana, tot i que està bé que guardem les arrels de llavores que es parlava castellà. Perquè quan hi havia la dictadura, no, molts programes de molts anys no deien la corrida. Ens ho van privar de la corrida. Deien... la fiesta de Sant Antonio Abat, i no podien moure res sense aquest títol, diguéssim, de Sant Antonio Abat. Però bueno, tot s'ha anat arreglant i ara sembla que això està tranquil, i aviam si avui podem disfrutar d'una corrida excel·lent i que no prengui mal ningú. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan, gràcies per totes aquestes explicacions, m'ha agradat molt aquesta xerrada que hem tingut, de coses que ens han vingut a tomb, i llarga vida, i per poder disfrutar sempre de la corrida, que la portes al cor. Moltes gràcies a vosaltres per haver-me fet aquesta entrevista. Estic molt content. Gràcies, Joan.
Thank you.